Les exportacions de càrnies gironines es redueixen per l'impacte dels aranzels de la Xina. Santa Coloma de Farners acull una nova edició de la cursa PAM Tomàquet que espera fins a 2.000 participants i ofereix diverses proves esportives adaptades a tots els nivells. L'economia gironina comença el 2026 amb un increment de l'atur i pèrdua de llocs de treball, especialment al sector serveis, tot i que la indústria i l'agricultura registren un lleuger creixement. Vidreres tanca la setmana cultural amb una programació variada que culmina amb el concert d'Artemis Orquestra, destacant la voluntat d'apropar la cultura a tots els públics. La Gala Nacional del Deporte 2026 reuneix a Santa Susana grans figures de l'esport estatal. A Lloret Vintage veurem la celebració de Sant Jordi del 2006 a Lloret de Mar. A l'Espai Salut, la doctora Meritxell Torres, de Vitaldent, ens explicarà què és un implant dental i quan s'han de col·locar. Comentarem les estrenes que trobarem a la gran pantalla i acomiadarem el programa amb el temps, presentat per Rafael Balaguer. Ens explicarà el temps d'aquesta setmana i de la setmana que ve. La política aranzelària que la Xina va aplicar a la Unió Europea ha fet que l'últim trimestre de l'any les vendes de porc gironines cap a la Xina, que és un dels principals mercats dels escorxadors gironins a l'exterior, es frenessin. Pel que fa a aquest 2026, el gener van caure un 32% i el febrer ja s'hi suma un descens del 22%. Així, la Xina segueix baixant posicions dins el llistat dels principals destins d'exportacions gironins, situant-se ja en la 11a posició. Pel que fa al sector agroalimentari gironí, condicionat també per aquest pes de les càrnies, també tanca un febrer a la baixa. Les exportacions al febrer descendeixen gairebé un 11%, on també s'hi nota una davallada en les vendes a l'exterior de fruites, sucs o llet. Per contra, però, s'ha exportat més cafè, cosa que vol dir que la Nestlé ha guanyat punts. Aquest marc canvia amb els fabricants de maquinària, ja que el sector tanca el febrer amb un augment de vendes, passant dels 41 milions d'euros facturats al febrer del 2025 als 47 al febrer d'enguany. El mateix passa amb les farmacèutiques, que van passar d'exportar medicaments per valor de 31 milions a fer-ho per valor de 43 milions aquest febrer. Tot i això, el global del sector químic tanca amb un lleuger descens d'exportacions, en concret d'un 0,9%. Així i tot, l'increment d'exportacions de maquinària i medicaments, juntament amb d'altres productes, contribueix a esmorteir la reculada de les càrnies. Si passem la lupa pels principals destins, França continua sent el principal mercat de productes gironins a l'exterior. En segon lloc, al llistat s'hi situa Alemanya, seguit per Itàlia, Portugal, el Regne Unit, Polònia i els Estats Units. En aquest últim cas, tot i la política aranzelària de Donald Trump, les exportacions hi han crescut dels 15 milions als 18. La Biblioteca Joan Vinyoli de Santa Coloma de Farners ha acollit la presentació de la cursa PAM Tomàquet, que es celebrarà aquest proper cap de setmana del 2 i 3 de maig. Han participat en l'acte Pep Prat, alcalde de Santa Coloma de Farners, Narcís Casasa, representant territorial de l'esport a Girona, Marc Roura, president de FAS Competició, i Robert Bruguer, tresorer de FAS Competició. La cursa, organitzada per FAS Competició, es celebrarà durant el cap de setmana combinant esport, participació ciutadana i diferents activitats divulgatives. Dissabte es farà la cursa FAS Kids per als participants més joves i el quilòmetre vertical. Diumenge es faran les distàncies principals, la marxa de 9 quilòmetres, la cursa express de 13 quilòmetres, el trail de 21 i la marató de 42 quilòmetres, oferint opcions adaptades a tots els nivells i perfils de corredors. Una de les novetats d'aquesta edició serà el canvi de recorregut de la marató. S'esperen entre 1.500 i 2.000 participants d'arreu del país i del món. Doncs des de FAS Competició estem molt orgullosos de l'èxit que està assolint la cursa. Tenim participants d'arreu del món, no només d'altres comunitats autònomes com Les Palmes, gent de Huelva, Còrdova, Jaén, Castelló de la Plana o la Franja Ponent, sinó que aquest any hem detectat gent de Califòrnia, diversos participants de Califòrnia, gent de Mèxic, de Bergen, altres que procedeixen dels Alps francesos. En altres edicions hem tingut gent de Nova Zelanda, per tant, veiem que és una tendència que s'està consolidant. N'estem molt orgullosos de poder mostrar tot aquest territori que tenim tant de trail arreu del món.
i ara l'objectiu que tindríem és acabar de penetrar potser a les franges d'edat que encara no són les més nombroses, que són sobretot el públic d'entre 18 i 25 anys. De la resta de franges veiem que hi ha una representació molt notòria. Especialment ha crescut la franja de menors d'edat que estan participant tant a la marxa com veiem que ja comencen a inscriure's a la distància curta, a l'Express, i res, esperem que aquesta tendència es vagi consolidant, que sigui una cursa atractiva per al públic més jove i que els que ja fa uns anys que aposten per nosaltres continuïn fent-se. Durant la presentació, l'alcalde de Santa Coloma de Farners, Pep Prat, ha destacat l'èxit de la competició, així com dels seus organitzadors. A mi m'agradaria destacar la capacitat que té aquesta entitat per agafar gent, voluntaris que col·laboren per aquesta causa també i per fer més gran cada vegada aquesta cursa. Per tant, crec que aquest teixit associatiu i que aconsegueix també dinamitzar a la seva manera el poble i donar a conèixer aquest patrimoni que tenim amb aquest entorn idíl·lic, natural, que està traspassant la nostra comunitat. Això crec que és a destacar i és important ressaltar-ho. Enguany també s'habilitarà una pantalla gegant des d'on es podrà seguir totes les curses en streaming. Mal inici d'any per a l'economia gironina. La demarcació tanca el primer trimestre del 2026 amb 54.200 desocupats i una taxa d'atur que s'enfila més de 2 punts i arriba al 12,5%. La xifra d'aturats és la més alta d'ençà del segon trimestre del 2021. La diferència amb el desembre és significativa perquè durant aquests 3 mesos la demarcació ha sumat 10.900 persones més que busquen feina i la taxa d'atur ha pujat més de 2 punts. Segons recull l'enquesta de població activa, la destrucció d'ocupació s'ha concentrat sobretot al sector serveis. Dels 278.000 treballadors que tenia al desembre, ara s'ha reculat fins als 262.000, és a dir que en tan sols 3 mesos s'han destruït 16.000 llocs de feina. En paral·lel, si bé de manera no tan acusada, la construcció també tanca aquest primer trimestre del 2026 a la baixa. La situació, però, no es reprodueix a la resta de sectors. Tant la indústria com l'agricultura tanquen el primer trimestre creant ocupació. De fet, la indústria ha estat el principal motor de creació d'ocupació a les comarques gironines entre gener i març, perquè arriba a sumar fins a 11.700 treballadors. L'agricultura, al seu torn, en guanya 1.600. Tot i això, però, la suma dels dos és insuficient per decantar la balança. Aquest mes d'abril, Vidreres ha acollit la segona edició de la Setmana Cultural Vidreres és Cultura, una proposta que busca promoure la cultura al municipi amb una programació pensada per totes les edats. El programa s'ha estès del 17 fins al 26 d'abril amb diferents activitats que han combinat la literatura, el teatre, la música, el cinema, tallers i activitats populars. Algunes d'aquestes propostes han estat un taller de llibres d'artista, un mercat de segona mà, una representació teatral o l'entrega de premis del 10è concurs de literatura infantil i juvenil Claire. Aquest darrer cap de setmana s'han realitzat les últimes propostes de la programació. Una d'elles ha estat el concert d'Orce Mis Orquestra amb l'espectacle La Volta al Món en 80 minuts. El concert s'ha realitzat al Teatre Casino La Unió, on també hi ha hagut parlaments de les autoritats locals. Amb aquest concert que portarem a terme o que hem portat a terme avui aquí a Vidreres, donem el punt i final a aquesta Setmana de la Cultura, una setmana que hem tingut diverses activitats, entre elles també hem tingut algun programa de ràdio i la gent del nostre municipi s'ha pogut gaudir per una banda d'algun concert com el que tenim ara, altres concerts barrejats amb vi, concerts amb lectura, etc. Hem intentat tenir en compte a diverses disciplines que són culturals
amb la intenció de fer que la gent pogués sortir i pogués gaudir de la cultura en el nostre municipi. No és només una setmana Vidreres Cultura, sinó que Vidreres la cultura es respira cada setmana de tot l'any i per tant nosaltres des de fa molts i molts anys apostem perquè el nostre poble sigui viu i perquè el nostre poble s'hi pugui respirar aquesta cultura per concerts, per exposicions, per xerrades, entre moltes altres activitats. Fem una valoració molt positiva, hem tingut gent amb totes les activitats que s'han portat a terme i per tant podem dir que s'ha anat consolidant el que vam començar amb un cap de setmana i el que ara acaba sent amb tota una setmana. La Volta al món en 80 minuts és un concert homenatge a la música folclòrica de tot el món. Emulant la Volta al món en 80 dies de Julio Verne, Orcemis proposa un viatge des de l'Orient fins a l'Occident en 80 minuts per gaudir del folklore de molts països diferents, músiques de la Xina, Mèxic, Romania, Estats Units o Noruega. La música folk permet viatjar al cor de la cultura de cada país i permet a l'oient olorar el seu menjar, ballar les seves danses i veure les seves muntanyes. L'orquestra Orcemis va néixer l'any 1989 amb la voluntat d'apropar la música clàssica als pobles de Girona. Des d'aleshores, ha dut la seva música a 44 països dels 5 continents, amb actuacions a Catalunya, a la resta de l'Estat i a països com Alemanya, Suïssa i Escòcia, així com a ciutats com Xangai, Hong Kong, Mèxic o Turquia. A l'any 1992 va guanyar el Premi Nacional de Música Clàssica i el 1996 el Premi Sirena com a referent de la cultura empordanesa. L'orquestra ha estat recentment refundada amb joves músics de diversos països, mantenint una intensa activitat amb el compromís de difondre la música catalana. L'esport espanyol es va vestir de gala en la 45a edició d'una cerimònia organitzada per l'Associació Espanyola de la Premsa Esportiva i l'Associació de la Premsa Esportiva de Barcelona amb el recolzament de l'Ajuntament de Santa Susana, que van fer possible la Gala Nacional del Deporte 2026. Periodismo deportivo, la verdad es que en función de lo que da de sí nuestro deporte, esa edad de oro que estamos viviendo del deporte español, pues el periodismo deportivo también tiene que estar arriba, porque eso significa que tenemos que contar cosas buenas de nuestros deportistas. Entonces, en ese sentido, creo que es muy bueno estar ahí al rebufo, ¿no?, de toda la actividad de los deportistas y el periodismo deportivo, pues aprovechar para contarlo, ¿no?, y para disfrutarlo. Pues es un remanso de paz, es un oasis, yo creo, el periodismo deportivo, y es el valor añadido de la información, podríamos decir, ¿no? Entre els premiats figuraven noms com la marxadora Maria Pérez, els campions del món de natació artística Iris Tió i Denis González, els campions gironins del rally de cara a la categoria Challenger Jan Rosa i Pau Navarro, el pilot Toni Bou o la selecció espanyola masculina de waterpolo. A més, també es van reconèixer trajectòries esportives com les de Carolina Navarro y Damián Quintero. Encantada de poder estar en Santa Susana porque no la he conocido nunca, así que me han dicho que hay unas playas espectaculares, así que una de las opciones para venir en verano, aunque se multiplica la población por muchas, pero bueno, encantada de poder estar aquí y encantada de que los niños tengan de cerca a todos sus referentes en cualquier deporte. El europeo de Birmingham está ahí con Antonella, que es la campeona de Europa, así que a intentar quitarle su corona. La verdad que ha sido un gusto que te regrese a la gente con este cariño, con este apoyo de una carrera muy larga que he tenido, y cada vez tengo la suerte, la verdad, de cada vez que viajo por España, cualquier gala, cualquier evento, pues la gente me demuestra cariño, así que decirle gracias también a Santa Susana. Me quedaría pues con esos Juegos Olímpicos que fueron esporádicos, fueron únicos y encima saqué medalla, así que muy contento por ello. Y bueno, el futuro no es incierto porque la verdad lo tengo muy bien encaminado, sigo haciendo masterclass, sigo haciendo entrenamiento, estoy vinculado al karate, ahora voy a empezar a trabajar con la federación como relaciones institucionales, así que bueno, contento por seguir en la pasión que es el karate, el deporte y en general la industria. En la categoria d'equips van pujar a l'escenari l'Unicaja de Màlaga i el Real Madrid de bàsquet després dels seus títols el 2025, en una nit que també va tenir espai per als homenatges institucionals. El Futbol Club Barcelona va ser un dels grans protagonistes, situant-se al centre del reconeixement a l'èxit esportiu després dels 3 títols aconseguits l'últim any. I també l'Espanyol, que va ser distingit pel seu 125è aniversari, i Mundo Deportivo pels seus 120 anys d'història.
La gala va incloure, a més, un reconeixement a internacionals de diferents èpoques de la selecció espanyola de futbol, amb la participació de llegendes com Vaquero, Julio Salinas, Salva Ballesta, Luis Milla o Vicente del Bosque, a l'avantsala d'un estiu marcat pel Mundial que es disputarà als Estats Units, Mèxic i Canadà. Debemos de tener mucha confianza tanto en el seleccionador, que es estupendo, como en los jugadores, que tenemos una plantilla muy buena, pero con todo esto con bastante prudencia y con los pies en el suelo. Yo creo que los tiempos van cambiando, hay una evolución de la selección nacional y yo creo que ahora tenemos un equipo distinto al que teníamos nosotros, pero también muy bueno. Y principalmente yo creo que nos llena de confianza y de seguridad esta selección. El programa s'ha completat avui amb el 62è Congrés Nacional de l'Associació Espanyola de Premsa Esportiva, que ha reunit a més d'un centenar de professionals abordant qüestions d'actualitat com els avenços en la medicina esportiva o la lluita contra el racisme en el futbol. Per tant, nou èxit d'una gala que l'any que ve traslladarà els millors esportistes del país a la Nucia, on se celebrarà la 46a edició. Rescat Films de Lloret de Mar i la Selva TV presenten Lloret Vintage. La festivitat de Sant Jordi és un dia que celebra Catalunya amb molta alegria i entusiasme. Celebrada el 23 d'abril, els carrers i ciutats s'omplen de gent i parades de llibres i roses. L'any 2006, Lloret de Mar celebrava Sant Jordi amb dues activitats relacionades amb la cultura i els llibres. Organitzada per l'Associació Popular d'Amics de la Cultura i l'Ajuntament de Lloret, el diumenge 23 d'abril es va celebrar la 26a edició de la Fira del Llibre i la Rosa. Més de 50 parades es van instal·lar al Passeig Verdaguer. Un Sant Jordi amb molta gent al carrer i principalment en el Passeig Verdaguer de Lloret de Mar. Moltes parades amb llibres i roses és el que vàrem poder veure i comprar en la 26a Fira del Llibre i de la Rosa de la nostra població. Aquest any la fira va ser diferent degut al canvi d'emplaçament que es va situar al Passeig Verdaguer de Lloret. Els visitants van poder passejar, tot fent un cop d'ull, als diferents estants i també es podien emportar algun llibre signat, ja que van participar en la fira alguns autors locals. La festa va ser amenitzada amb una mostra de jocs tradicionals i la visita de la Queta. La fira també va comptar amb la presència del llavors alcalde de Lloret, Xavier Crespo, i altres regidors del consistori que van fer la inauguració oficial. 10 anys abans, Lloret ja celebrava el Sant Jordi amb una gran festa al Casino de Lloret. Tots els Jordis podien entrar de manera gratuïta i tenien una copa de cava al restaurant Dafne. Tornant al 2006, el 21 d'abril es celebrava la segona nit literària organitzada també per l'Associació Popular d'Amics de la Cultura i la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament. La gala d'entrega de premis es va fer en un sopar a l'Hotel Guitar Monterrey de Lloret de Mar, en el que hi van assistir unes 200 persones. En aquesta segona edició es van presentar 272 treballs amb un notable increment de la primera edició, on s'havien presentat 117. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament i l'Associació Popular d'Amics de la Cultura de Lloret varen ser els encarregats d'organitzar la segona nit literària de Lloret el passat divendres 21 d'abril en un sopar que es va celebrar a l'Hotel Guitar Monterrey de la nostra població. L'edició d'enguany, una de les novetats ha estat la de la creació del Premi Motxilla de Viatge per joves estudiants de Lloret, un premi que es complementava amb el Premi Poesia Motxilla de Viatge que ja es va convocar en la primera edició. Els membres del jurat d'aquesta nit literària ho van tenir realment difícil per valorar i escollir d'entre els treballs els guanyadors de les diferents categories. Enguany es varen presentar un total de 272 treballs, un nombre molt més elevat que en l'edició de l'any passat. Els guanyadors es varen donar a conèixer en aquest sopar del passat divendres i en el qual durant l'acte es va poder gaudir de relats de viatges a càrrec d'actors lloretencs. A més, tots els assistents varen rebre diversos obsequis relacionats amb la literatura. Al finalitzar el sopar es varen lliurar també els premis Vila de Lloret i el Guardó Sagavina. Al llarg de l'acte, els assistents van poder gaudir de la lectura de relats de viatges per part d'alguns actors lloretencs.
També es va obsequiar als presents en l'acte amb lots de llibres, revistes de viatges i la primera edició dels Premis Vila de Lloret, amb els treballs premiats en l'any anterior. L'acte va comptar amb la presència de l'alcalde de Lloret, Xavier Crespo, la regidora de Cultura, Laura Bertran, i els diferents membres del jurat. Espai Salut. Hola, sóc la doctora Meritxell Torres de Vitaldent Girona i avui us vull explicar què és un implant dental. Per nosaltres és un dispositiu artificial que es col·loca a l'os, però vosaltres segurament ho coneixereu més aviat com un cargol, que és quan fem una cirurgia per col·locar-ho. En quins casos col·loquem els implants dentals? 1. Quan hi ha absències de dents. 2. Hi ha que tenir molt en compte que hi hagi suficient alçada i amplada d'os, si no, haurem de fer altres tècniques. I 3. Quants implants el necessitarà el pacient per poder rehabilitar aquesta boca o substituir totes aquelles peces que li falten? Hem de tenir en compte que aquí va molt lligada a la salut del pacient, ja que no deixa de ser un dispositiu que no és del nostre propi cos, aleshores l'hem de cuidar exactament igual o més que si fos una dent pròpia. Haurem de tenir molt en compte l'estat de salut, cardiòpates, pacients immunosuprimits, haurem de tenir en compte també pacients amb diabetes i sempre comptant amb la interconsulta i l'acceptació d'aquest tractament dels seus professionals, és a dir, dels metges que els porten amb ells. Sempre per qualsevol dubte per saber si sou pacients òptims per poder fer aquest tipus de tractament, heu de passar per una visita i us podrem informar absolutament de tot el que necessiteu. Estrenes. Què tal, com esteu? Benvinguts. Temps de recomanacions. Han passat 20 anys, Sembla que fos ahir, del diable. Ara en parlarem. 3 recomanacions per aquest cap de setmana. Comencem, però, amb una de dibuixos animats, arriba doblada al català. És una aventura gegant. David, aquest jove, viu a la vila amenaçada per un gegant. La lluita està servida. David contra el gegant. Qui guanyarà? Us ho deixo aquí. Una altra història que arriba diu que el seu capítol final. Strangers, capítol final. La Maia se'ls veurà amb aquest assassí en sèrie. Serà de veritat l'últim capítol? Haurà de vèncer-lo. Veurem què passa. Por favor, no. I el gran estrena de la setmana, torna Emily Blunt, Meryl Streep, Anne Hathaway, Stalin Tucci, Kenneth Branagh, torna tot l'elenc d'ara fa 20 anys amb aquell diable que vestia de Prada. Bona música, bons vestits i, com no, la presència de Meryl Streep. Això no pot fallar. Bona setmana! Estás aquí para ayudarnos a controlar este escándalo. Yo no te he contratado. Lo único que tengo que hacer es esperar hasta que fracases. Coge el metro, querida. Voy a petarlo en este trabajo. Podrías escribir un libro. La verdadera Miranda Priestley al desnudo. Que los puentes que quemo iluminen mi camino. Un momento. Espero que no vayas vestida así a la cena. Es todo. Fendi, imprescindible. Pantalones de Brunello Cucinelli, estos me chiflan. Y claramente necesitas un conjunto de 2 piezas bordado de totén, pero no el terracota porque eres muy pálida. Estoy temblando. Ay, Dios, no me transmitas todo lo que sientes, por favor. Es que adoro mi trabajo.
Hem tingut una setmana prou tranquil·la de primavera, amb temperatures suaus, cels enteranyinats amb pols sahariana en suspensió i sense precipitacions. I també ha estat alhora un panorama ben canviant, amb intervals de núvols més densos, però també amb estones de sol que han fet pujar les temperatures fins als 26 graus i que després aquestes temperatures màximes han anat baixant fins als 21. En canvi, les mínimes han fet el contrari, han anat pujant des dels 4 graus, fresca a primera hora del matí, fins als 12 graus. I aquesta setmana tindrem un panorama també una mica inestable. Tindrem el cel ja una mica tapat el divendres i el dissabte i el diumenge els núvols creixeran i seran més densos encara, però també tindrem alguns intervals de sol. Podem tenir precipitacions irregulars, potser a les tardes, però en principi les pluges més intenses que aniran arribant des de l'Atlàntic es quedaran més al Pirineu occidental. Així que dissabte serà un dia amb una mica de tot, núvols que poden ser densos estones i deixar-nos potser pluja feble durant la tarda, però també tindrem algunes clarianes. Les temperatures seran suaus, però més baixes que dies enrere. Tindrem 19 graus de màxima i 11 de mínima. Diumenge tindrem temperatures una mica més baixes, en 18 graus de màxima i d'entre 11 a 13 graus de mínima. I novament tindrem intervals de núvols, amb més sol que el dissabte, això sí, sense pluges, tot i que es pot escapar algun ruixat de tarda. La mar s'anirà calmant progressivament i les onades passaran des dels 2,5 metres fins als 125 centímetres d'alçada. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 16-17 graus. El vent bufarà de l'est, també del sud-est, i serà d'intensitat moderada arribant a cops de vent màxims de fins a 20-30 km per hora. Per la setmana vinent, els núvols dominaran bona part de les jornades, deixant-nos el cel bastant ennuvolat. Les temperatures baixaran i estaran entre els 16-19 graus de màxima i 11-12 de mínima, i podem tenir precipitacions irregulars pràcticament durant tota la setmana. I avui us direm adeu amb aquesta fotografia de Jaume Mos amb una cornella pescadora al delta de la Tordera. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a met@laselvatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut!